tothom al seu lloc. Me passa a mi... Com ho dius? El que passa és que si... Són un mini pesada, de veritat. El que passa és que és això, si entre mitges i tal, llavors em quedo jo... Vinga, va. Vinga, arrencat la moto. Premi. Pots guiar les regles, sisplau? I mini pesada dreta. La dreta. L'altra dreta. Pues sí, no, ara bé. Deixa'm a dreta. Pep, tu també, cap a la dreta. Si no em moc. Si no em moc, segur. Balanç, Baixes sense fem. Contrafons. Regles donen pet. Agulles preparades. Agulles dents. Crosses preparades. Crosses dents. Quiten regles. Primers laterals. Primers dents. Segons laterals. Segons dents. Tercers laterals. Tercers dents. Baja la puta que Aquí falta gent. Vaig a voltar, ara vinc. Qui ets, Xavi? Vinga, 10 segons. Gigante. Aquí clavats, segons. No toquem res. Va, com som la niña. Guants preparats. Guants d'amor.
Qué bien, qué bien. Vale, vuelve. ¡Vuelve, crack! ¡Vuelve, Kiara! Que no has visto que estava magant, jo. Em va sacar. Ara sí, Bueno, també mal. També mal, a més. Jo he posat de por, no m'enganyaré que tot de la I el resultado que trate. Joder, que després d'això, no? Pinyí! Gran!